Molt bé, doncs comencem la segona part de l'Àrtic en companyia d'en Joan Reig, el bateria dels Pets, que es llença a una carrera en solitari amb el seu primer àlbum i amb una gira de concerts que el durà per tot arreu dels països catalans. Esperem. Joan, què tal estàs? Molt content de ser aquí. Moltes felicitats. Molt agraït. Has vens a presentar aquest vinil, perquè només l'has fet amb vinil. No, sí, no, però hi ha trampa. Hi ha un QR, que jo no sé ben bé què és, sí, però que es veu que li pots fer una foto, sí, i aleshores te'l pots posar al telèfon o descarregar el disc dur. Per tant, és vintage, però amb tecnologia d'ara, podríem dir. En tens molts de vinils, tu, a casa? Jo, de vinils, molts. Discos, sí, entre 8 i 9.000. Entre 8 en total, i 9.000? En total, amb CDs i compto les musicassetes, també. Però, escolta... Sí, soc col·leccionista compulsiu. Mira, ara... Si en busques un, com ho fas per trobar-te? Doncs el trobo. Ets molt ordenat? Molt. Ho tens ordenat? Molt, extremadament. I no tardo ni un minut. I només he comprat el mateix dues o tres vegades, només el mateix disc. Però generalment els tinc... Si vaig a una botiga, no tinc el perill de comprar-lo. Dues o tres vegades a la vida he comprat el mateix disc. Uh-huh. Bé, amb diferents edicions, sí, sí, sí. Per exemple, el tenia, jo què sé, en vinil de quan era petit, l'he comprat amb CD, després l'he tornat a comprar, potser una altra edició. Això sí, però de comprar-lo inconscientment dues vegades el mateix disc, perquè et penses que no el tens, només m'ha passat dues o tres vegades. De tots els que tens, si en quin tindries més disgust si el perdessis? O si te'l robessin? Home, algun incunable d'aquests dels anys 60, algun EP o algun single d'aquests que van molt buscats, algun d'en Guillem de Fac o dels Dracs, o d'aquests del modernisme aborigen que diuen que van molt buscats. Joan, centrem-nos en sí, el teu EP. Fem una cosa abans, anem a veure un resum de la teva trajectòria, perquè quants anys portes com a músic professional? Home, vaig començar l'any 81 i amb els Pets el 85. Doncs mira, tots aquests anys els hem resumit en un minut. Què dius? Oita. El Joan Reig ha estat tota la seva vida professional fent autobombo i marcant el ritme. I que consti que això no és una crítica, sinó la constatació que, amb més de 30 anys a la seva esquena com a músic, el Joan s'ha convertit en un dels bateries més reconeguts del nostre país. Membre fundador dels Pets, amb qui ha compost himnes generacionals com, per exemple, S'ha acabat, ha format part també de bandes com Refugi o Mesclat, amb les quals ha reivindicat la tradició musical de Catalunya, des del folclore fins a la nova cançó. I ara, després de tant de temps compartint escenari, es llança a l'aventura en solitari amb un primer EP que porta per títol el seu nom. I amb aquesta excusa, nosaltres l'hem convidat avui a l'Àrtic, on ens agrada la gent que sap jugar en equip, però que també s'atreveix a anar per lliure. Joan, més de 30 anys com a músic, amb els Pets, amb Refugi, amb Mesclat, i ara decideixes atreure el teu primer treball en solitari com a cantant i com a compositor. Per què ara? Soc un artista emergent. Ets una jove promesa. El meu primer disco, que et sembla. Jo crec que aniré a tots els festivals de moda ara. No? Per què ara? Perquè estàvem enregistrant... A casa tenim un estudi, a l'assaig dels Pets, als sòtans de casa, tenim un estudi que hi ha el meu nebot, en Sergi Sabater, que va gravant coses, va enregistrant, i aleshores, bueno, com que ho tenia a mà, diguéssim, baixàvem les sabatilles, anem, gravem alguna cosa. Venia un músic, un company, grava això, venia el Nàpols, grava això, gravem això, gravem això. I quan vaig tindre unes quantes cançons, sí, me'n vaig donar compte que n'hi havia sis que tenien un denominador comú, que podria ser, bueno, una mateixa estètica musical, que podria ser el rock and roll, no?, d'alguna manera. Perquè també tinc coses gravades amb Refugi, sí, dues versions del Llac, també tinc coses gravades amb els recitals que fem el Sergi Esteve i jo, de petit format, amb guitarra clàssica, però no volia fer com un catàleg, un poti-poti, sinó vaig dir, mira, aquí hi ha sis cançons que tenen una mateixa estètica, potser que faci un disc, no? I una d'aquestes sis cançons és La culpa. Aquest cop no m'hi espera ningú, ni plans, ni sermons, ni petons a la galta, dins la pell tido que tu és tot el que ara em fa falta. Com enyoro sentir-m'ho dir tot i plorar, adormir-me la culpa abraçant, aixecant-me amb els ulls ja secs l'endemà, com si res. Clar, és una cançó que parla sobre retorns emocionals, sobre algú que fa una revisió a la seva vida. No sé si ets molt nostàlgic, tu, Joan. Una mica, bueno, sí, però jo crec que va bé mirar enrere per fer una passa endavant, no per quedar-te en el passat, eh? Però va bé de tant en tant revisionar-te una mica i repassar. Jo crec que
Si t'hi quedes malament, eh? Però si ho fas servir per tirar endavant i per aprendre, jo crec que va bé. El videoclip és molt xulo, és de la Maria Roig, és molt quilòmetre zero. Gairebé, sí. Sí, enviar el cap de Vila, sí, sí. De Constantí. Sí, actors de Reus, sí, sí, molt quilòmetre. Es va gravar el ball, diguéssim, això que representa el ball, són músics d'allà del poble i... I és la societat al casino, on fem concerts i fem coses. A més, oi que veu fer un Verkami per tal de... Vam fer un micromecenatge, sí. De poder... Però sí. Et fa falta, Joan? Mira, aquesta pregunta me la feia molta gent. Escolta, el bateria dels Pets ha d'anar a fer un Verkami? Jo crec que el mecenatge, la gent se pensa que vas a demanar caritat. Sí. El mecenatge forma part de la cultura catalana. Sí. La meitat, o més de la meitat de les infraestructures que tenim en aquest país no existirien sense el mecenatge. De la burgesia, per una banda... Sí. I de les classes populars. Al segle XIX, la burgesia feia els seus ateneus, els seus casals en cada poble, i les classes populars també feien els seus casals i ateneus, i uns feien els Pastorets, els altres representaven obres de Guimerà, sí. Els altres feien una coral. Vull dir, aquest país, el mecenatge està molt arrelat. Però tal com estan les coses en el món de la música, això no pot fer, si tots ens produïm els discos amb mecenatges o els videoclips, que l'administració deixi d'invertir en música? Bé, no deixa de ser una precompra. Jo crec que l'administració és una mica corresponsable de la crisi de la música, perquè sí. D'ençà dels ajuntaments democràtics i populars es va confondre la música al carrer popular amb gratuït. Totalment, però això és una cosa que passava molt als 80, que la gent, llavors, clar, va passar que després la gent no volia pagar, clar, no volia pagar per anar a concerts. Hem estat 30 anys que les millors orquestres i els millors conjunts i els millors grups per la festa major. Aleshores, anaves a un club i et demanaven en aquella època 500 pessetes per veure un quartet de jazz i tractaves de lladre el de la porta. Sí, sí, i això no està bé. Això és perquè hem acostumat a la gent a no valorar la música. Si ho valores, ho pagues i no et sap greu. Igual que quan vas a un museu, pagues una entrada, igual que quan vas al teatre també pagues. Tu t'imagines veure els de Goll de Bom, de franc? Eh que no? I per què, doncs, Jarabe de Palo ha de ser de franc a la plaça del poble, no? Hi ha tota una generació que s'ha educat via internet en què tota la música, a l'abast d'un botó, ha de ser de franc. Tota de franc, te la pots descarregar de franc. A la festa major arriba, li porten els millors grups de franc. Clar, aquesta persona, per aquesta inèrcia, mai anirà a un club o a una sala de concerts a pagar 15, 16 euros per un concert, o 20, no? Clar, això és, jo crec que hem creat un monstre, no? Tornem al disco. Va, una de les cançons més sentides és una que es diu Litúrgia del rock and roll. Quan parles dels anys 80, quan jo m'imagino sortiu amb els vostres amics per Constantí, el que fan els joves, i més si tenen una banda, que dius això de litúrgia de rock and roll, anys de fugir, descontrol, mil matinades prenyades d'alcohol. Sí. Bueno, és com una mica un homenatge a la meva generació, no? Que ens van fer grans, doncs això, escoltant vinils, reuníem 400 peles per comprar l'EP i quedàvem a la tarda a casa d'un amic i fèiem dos xiris i passàvem la tarda. I d'aquí... Alguns van passar més. Constantí, en aquella època, hi havia una zona molt marginal on es distribuïa molta l'heroïna de mig camp de Tarragona. No? Jo estava llegint fa un any o un any i mig un llibre que va fer el periodista d'aquí a Barcelona, Alfred Crespo, sobre la biografia dels Burning, d'un grup de Madrid que m'agrada molt i que recordo que l'escoltàvem molt. I llegint aquest llibre em anaven venint imatges dels 80, de quan anàvem a Tarragona, de quan venia un conjunt i es trobàvem tots allà perquè no hi havia tants concerts com ara, i de la gent que va viure perillosament, que van festejar amb les drogues dures, que alguns hi van deixar la pell i que a punt vam estar la nostra colla, no?, de caure amb tot això, no? I, bueno, eren reflexions i se'm va acudir aquesta cançó i vaig fer com un rock and roll una mica macarra a l'estil Burning, no? Diries que ets més feliç ara o aleshores? Hosti, bona pregunta. Clar, ara tinc un nen de 6 anys i m'omple molta part de l'espai emocional i em fa molt, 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 molt feliç. I aleshores és molt difícil de valorar-ho, no? Aleshores ho tenies tot per fer... Sí, totes les portes obertes. Sí, et volies menjar el món, et creies que no s'acabaria mai, tenia una banda de rock and roll, no? Sí, tenia un conjunt de rock, que dèiem al meu poble, i ens venia a veure molta gent i teníem molts projectes. Bueno... No, jo crec que el que està bé és viure cada època en el seu moment i valorar-la en la seva justa mesura. No? El que sí que puc dir que ara sóc molt més conscient de cada minut que visc. Si em parles dels anys 80, potser per coses que tenen relació amb aquesta cançó, ja tinc uns buits i unes llacunes mentals horroroses. No ho sé,
no, no sé, bueno, no, no sé si... Ara jo tinc la consciència de que assaboreixo més la vida, no? Però llavors xalava molt, també. Viure, a vegades, acceleradament, també, t'ho passes molt bé, tampoc no renego, no sé si com vols que t'ho digui, no? Els 80 no, però anem al 1991. Què va passar? Això. Perquè si érem a casa ens veien tan feliç, no ho entenia, però un fill és sempre un fill tot. Oh, els passos som i se la sorra. Jo crec que aquest concert va ser històric. Sí, sí, sí. Jo no hi vaig poder anar, no? Però el vaig veure des de petita, casa. Eres petita, no? Sí, bueno, no em van deixar... No, hauria de tenir 16 anys, així. Ah, sí. Jo recordo però el vaig veure des de casa. Jo no perquè el feien en directe. No vaig anar a la prova de so, perquè treballava en una fàbrica. I quan vaig plegar vaig agafar un pan de 4x4 que tenia xifle i anava pujant cap a Montjuïc i pels cotxes me trobava gent i em deien, què fas aquí, tu? No em coneixien i deien, què fas aquí? I dic, cony, vaig a treballar jo, vinc de Tarragona. Va ser especial, però sobretot jo crec que els que vam gaudir més vam ser els que érem dalt a l'escenari. Sí. Perquè l'espectacle real... Qui éreu? Éreu vosaltres? Sang traït, sopa de cabra, sí, xau. Sí. Però l'espectacle real era la gent, sí, eren les graderies. Sí. Veure tot allò, clar, per nosaltres que veníem de Tarragona, no? I que no havíem tocat mai davant tant... Veure tot allò ple i quan tocava sales entre ells, sortia amb les galeries, sí, de guaitar i dèiem, hosti, això és impressionant, no? Se't fotia un nus a la gola. De tots aquells grups de l'escena, amb qui us portàveu millor? Amb qui us enteníeu millor? Amb el Flaxen, som del Vendrell, Mostres, sempre, sí, hem estat, sí, molt a prop, amb el Sopa també, sí, vam fer... Recordo que la primera vegada que tant Sopa de Cabra com els Pets vam anar a Mallorca va ser en un concert a Llucmajor, al centre de l'illa, i amb el Ninyin i amb el Cuc vam acabar a Serenal buscant bars oberts a la matinada. Vam fer moltes migues, sí. La qualitat musical, diries que amb és... Amb els bars, també. Ostres, els bars. Els bars de Sabadell, sí, també. Sí, els bars, que era una noia, no?, la cantant. Hi havia el primer disc, hi havia en Jordi i... Sí, aquell que feia tots els dilluns. Exacte, sí, semblava dels Dr. Feelgood. De fet, li dèiem Feelgood. Sí. Li dèiem Feelgood, no?, es deia Jordi. Sí, la Montse Llarás, sí, sí. Diries el... La qualitat musical de les bandes d'aquell moment era millor o pitjor que de les bandes de l'escena actual? Home, és una pregunta difícil, eh? No, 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 t'ho dic clarament. Jo crec que avui en dia la gent fan un primer disco o surten molt més preparats, sí, que nosaltres. Sí. Nosaltres teníem molta jate, sí, bueno, la patilla encara la porto, sí, però teníem molta, molta, molta voluntat, moltes idees, molt de garbuix d'idees, però n'hi havia que estar, jo què sé, el Sau o el Sopa tocaven molt millor que naltros, no? Hi havia gent que sí que estava més preparada, però ara, en general, clar, hi ha hagut aquests 30 anys, hi ha hagut escoles de música moderna, que a la nostra època no hi era. Només hi havia el taller de músics, que jo vaig anar un parell d'anys, i l'aula, però no, i ara a tots les capitals de comarca o fins i tot pobles hi ha escoles de música amb pedagogia, sí, moderna, sí, de jazz i que van directament a fer... Que també tens l'accés a la música que es fa a tot arreu. Exacte, ara però això s'hi ha notat molt, eh? Les escoles, ara hi ha canalla de bueno, canalla, no? No ho dic despectivament, però joves de 17 o de 15 anys, 16 anys, que toquen, però, sí, però que fa esgarrifar. Sí. I els grups, ara en un primer disc veus una gent que amb molt de nivell i cançons molt, molt maques. Jo estic entusiasmat amb l'escena actual. No? Anem a l'última part de l'entrevista, és un qüestionari, es diu el qüestionari, que et diré una frase, m'has de dir àrtic si és veritat o antàrtic si és mentida. T'ho puc fer al revés, perquè perdo molt. Àrtic, àrtic si és veritat i antàrtic mentida. Diu així. Mare de Déu, que rifo. Amb la teva etapa en solitari, has constatat que el cantant lliga més que el bateria. Antàrtic. En Gavaldà no lligava més que tu. Sense la presència del meu abogat no puc contestar. Va, aquesta. No, doncs puc contestar passem a la següent. Si no trobem president aviat, et fas de Ciutadans. Antàrtic. Ai, de vida, això. Mai, mai, mai. Com ho solucionarem, tot plegat? Hosti, quina pregunta, això sí. Aquí Antàrtic, Mediterrani i Cantàbric, aquí, de tot. Fenya rai, no? Sí. Fenya rai. Estem un atzucat, aquesta paraula, no? Tant, que jo el veig difícil de solucionar, però crec que si la setmana que ve no tenim govern, pringuem, com els conills. Voldries anar a eleccions? Si voldria jo? Sí. És un risc, No sé, jo prefereixo que no. Voldries que s'investís a Puigdemont? M'agradaria, perquè és el mandat democràtic, és aquest, i a mi em fa ràbia que no es pugui
complir, diguéssim. No hi crec, amb aquesta democràcia, no? Que hi hagi gent a la presó i gent a l'exili per complir precisament un mandat democràtic. És que què hem fet? Que han robat, que han traficat amb drogues o que han pelat amb algú. És que, a més, és presó preventiva, o sigui, no ho sé. Estem tornant una mica als anys, no sé, jo no ho havia vist mai tant així. Següent, et cuides molt aquestes grenyes que portes, àrtic o antàrtic? Àrtic. Sí? Sí, sí. Sempre has portat el cabell llarg. Sí, però no me'l tallo perquè ja cau sol. Veus quina alopècia aquí tinc. Ara últimament vaig amb barret i amb gorra una mica per dissimular, però sí, sí, sóc d'aquests que m'hi poso putingues i coses, i sí, sí. Va, l'última. La millor teràpia contra un dia complicat és tocar la bateria. Àrtic, sí. En toques cada dia? No, sóc bastant dropo. No, i ara que faig a cantar, menys. No, quan tinc un concert, llavors assagem i assajo amb els companys. A casa tens bateria? Sí, clar, perquè l'estudi, l'assaig, els penses, els sòtans... És una casa aïllada, m'imagino. Sí, molt aïllada. Sí, sí, amb doble paret. Sí, a Constantí. No, puc assajar les dues de la nit, que no passa res. Sí, sí. Escolta'm, Joan, moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé aquesta gireta. De moment no tenim data per Barcelona, però t'hi esperem ben aviat. I amb els Pets, què? Com està la cosa? Amb els Pets, el mes que ve comencem a treballar un disc nou. Bé. Que esperem que surti a la tardor. No. Ja teniu cançons? Sí. Fantàstic, Joan, que vagi molt bé. Vinga, gràcies. No...